La conducta dels animals està prefixada i es guia per l'instint. Les persones, en canvi, podem controlar els nostres impulsos i triem com actuar, perquè som éssers racionals. Malgrat que en els éssers humans també actuen els impulsos naturals, les persones ens distingim dels animals perquè som lliures. Aquesta llibertat ens permet decidir, amb l'ajuda de la raó, com ens volem comportar. Les persones som responsables dels nostres actes perquè podem escollir lliurement com actuar. La moral està formada per les regles de conducta individuals que indiquen a cada persona allò que està bé i allò que està malament. Deixa d'estudiar i mira Netflix, que hi ha una sèrie que és boníssima. No, no miris Netflix, continua estudiant, que això servirà per al teu futur. Cadascú té les seves pròpies normes perquè cadascú té valors diferents. Un valor és una cosa que apreciem perquè ens importa. Els valors tenen una jerarquia, és a dir, no tots els valors són iguals, uns ens importen més que uns altres. Els valors es poden referir a coses o a persones. L'ètica és una reflexió sobre aquestes normes morals. Hi ha diferents tipus de normes. D'una banda, les normes legals. Són regles externes i obligatòries. Si no les complim, ens poden castigar. ¿Lleva el casco en el maletero? No, lo llevaba aquí puesto, o sea, que es que ¿Por qué vengo no de... se lo ha puesto? No, porque es que me he parado hoy a tomar una cerveza. Como ha dicho usted que se ha tomado una cervecita, vamos a someterlo a la prueba de intoxicación alcohólica, ¿de acuerdo? Normes morals són internes i es basen en la consciència. Si no les complim, podem sentir remordiments. Hola, soc la teva consciència moral i el que ara tens és remordiments per no haver fet els deures a temps. Tot i que els diferents tipus de valors són importants, els valors morals ocupen un lloc preferent, perquè tenen a veure amb l'acció pròpiament humana. D'ells depenen que la nostra vida sigui feliç. Cadascú té els seus propis valors morals, per tant, cadascú es posa les seves pròpies regles morals.